en comptes de preguntar-te pels teus orígens, ja que nosaltres el coneixem una mica, jo vull que ens expliquis la teva història, perquè així tant els oients com nosaltres... Et coneixem una miqueta més. Exacte. La meva història vital, La teva història. El que vulguis explicar. El Aviam. que si fessis una biografia o un conte de la teva vida, quines coses no et deixaries segur? Doncs això ha de dir-se des d'un lloc molt intuïtiu. Jo vaig néixer a Barcelona l'any 1983. Vaig viure els primers anys de la meva vida allà a l'Avinguda Meridiana i de ben petit ja me'n vaig anar a Granollers a viure perquè els meus pares doncs, treballaven allà, a un polígon, a una fàbrica, i per això ens vam mudar fins allà. Vaig créixer a Granollers i no sé què més dir-vos. Vaig intentar estudiar a l'Autònoma un parell de carreres, no me n'en vaig acabar de sortir. Es pot saber quines? Vaig entrar a fer dret. Vale. Uau, això no ho sabia jo. Sí. I després humanitats. Vale. com Això jo. s'apropa més. I les dues, sí, jo vaig anar, diguéssim, redreçant, diguéssim, d'alguna manera cap on anava. I després, perdudíssim de la vida, estudiava i currava de mil i una coses, doncs, bares, restaurantes, botigues, temporades d'estiu, fins que vaig anar a petar a l'Institut del Teatre. Vaig anar a fer les proves d'accés. Sempre hi havia hagut, diguéssim, una pulsió artística, el que passa que l'anava, diguéssim, postergant, no? Feia teatre al col·le, m'apuntava a fer algunes activitats culturals, però mai m'havia plantejat que això podia ser un modus de vida. És cert que si tu vens d'una família humil, de classe treballadora, tot el tema artístic, i més anys enrere, era quelcom inabarcable, no? No es podia del tot somiar una cosa així, no? Clar. Però a mesura que em faig gran vaig veient que hi ha la possibilitat, que hi ha uns estudis públics, que s'hi pot accedir, i faig les proves d'accés a l'Institut del Teatre per fer teatre musical. Anda. No us ho perdeu? Todo esto no lo sabíais. No sabia nada. Estem descobrint coses. I entro a fer la carrera. Durant aquesta carrera jo entro en una crisi vital enorme que ja venia des de feia anys enrere per una no acceptació de la meva orientació sexual. Molt bé. I enmig d'aquest batibull entre atacs d'ansietat, angoixes vàries i perdidíssimo, decideixo marxar a viure a Holanda. Com balón de oxígeno d'anar, diguéssim, a trobar-me i entendre les coses des d'un altre lloc. I us ho dic perquè aquest és el germen de la pel·lícula Molt lluny, que neix precisament d'aquí. De la qual en parlarem bastant després. Exacte. I aviam ens expliques una mica el teu procés a Holanda i el procés del personatge del Sergi a Holanda, però això ja en parlarem després, perquè ara ens has explicat que vas començar sobretot amb la interpretació, que tenies aquesta pulsió artística, però després vas passar a la docència, com hem dit, que va ser el nostre professor. Exacte. En quin moment decideixes que no només vols interpretar, sinó també dirigir, observar i acompanyar altres actors? Va haver-hi un punt d'inflexió o va ser progressiu? Va ser progressiu i el moment... O sigui, el moment exacte no el recordo, però sí el que recordo és que no podia viure d'això. És a dir, no podia pagar les factures a final de mes, jo m'anava fent gran i la interpretació no era un lloc on guanyar-se la vida per mi. Treballava molt poquet i, a més, hi havia l'agravant que quan em sortia alguna feina jo no m'ho passava especialment bé interpretant. És a dir, hi havia un bloqueig, hi havia un patiment, que ja ara amb els anys he anat entenent per on anava, no? Sí. Però en aquell moment era que no m'ho passava bé. I aleshores, si no t'ho passes bé, doncs potser no val la pena. I això, més el tema econòmic, doncs em van portar a començar a investigar altres camins. I en aquesta investigació vaig anar a petar a la Laura Jou. Em van parlar de la Laura, vaig descobrir la figura del que era acting coach o el que era professor d'interpretació, no? I vaig començar a interessar per això. I d'aquí vaig a petar a l'estudi per l'actual Laura Jou, on conec primer el Jaume Ibars i després conec a la Maria Duño. Sí, perquè vam entrar a l'hora, ens vam anar a l'hora... Ara parlant de la Laura, em vam comentar que molts actors us considerem tant a tu com a la resta de professors de l'estudi una peça fonamental en la nostra formació i a part de que ens has explicat que els teus primers anys a la interpretació era una cosa que no gaudies quan és un ofici que sempre en repetiu que és molt des del jo i des de la joia de viure i de fer-ho, com veus els teus primers anys com a docent? Et vas sentir legitimat des del principi o va costar, o vas aprendre a anar fent? Jo l'amor que li poso a les classes, quan començo a donar classes d'interpretació, té molt a veure amb una resposta d'aquest patiment del que us parlava. O sigui, jo penso, no pot ser això. Vull dir, d'acord que jo no pugui o que jo tingui les meves resistències, però si jo dono classes, el primer que hem d'aterrar aquí és que és el joc
I és que això tinc un sentit de disfrute. Més enllà de que tu interpretant passis per ombres, per emocions més lletges i tal, però el joc i l'imaginari han d'estar al servei d'esto del gozo, de passar-ho bé. I això m'ho fico molt al cap quan començo a donar classes. Per tant, jo crec que tots els meus alumnes reben un amor, d'alguna manera, cap a la interpretació que jo li estava reclamant, fins i tot al meu actor. Aleshores, la meva resposta és generar espais segurs i d'amor per treballar. I ara, parlant més dins en la teva pel·li, molt lluny, considero que és una pel·li on el protagonista, el treball del protagonista té bastanta importància, i és per això que et volia preguntar com va funcionar el càsting, ja que molta gent no sap que tu portaves molts anys treballant amb el Mario com a coach. Com va funcionar el càsting? Ja ho tenies clar que anava a ser ell o vas... El que tenia clar que anava a ser jo era el Mario. És a dir, jo no havia pensat ser director de cine. Jo conec el Mario en un rodatge en una pel·lícula que es diu No mataràs, per la qual va guanyar el Goya millor actor protagonista, hem de recordar-ho, i et va mencionar el discurs, moment històric. Un moment històric. No, però jo vaig apatar en aquest rodatge perquè el David Victoria buscava un acting coach per ajudar-lo a dirigir, diguéssim, a la Milena Smith, que era una nova actriu en aquell moment, no? Perquè la Milena fins aleshores havia treballat a una botiga de roba, i era el primer que feia. Per tant, jo entro en aquest projecte a treballar amb la Milena. Però el Mario, que estava per allà, polorant, em va veure treballar amb la Milena i em va demanar si podia treballar amb ell també. I aquí comença la nostra relació, no? Vam fer match, que es diu, i és veritat, i ens vam començar a entendre molt a nivell personal i a nivell professional. A les 2 setmanes d'estar rodant la peli, una nit, al Poble Nou, aquí al costat, a 2 carrers d'aquí segurament, a la Rolot, salta i em diu: oye, ¿tú no has pensado en ser director de cine? Y digo, no, yo creo que esto es algo que uno no piensa, ni siquiera sabe que se puede soñar. Y em diu, es que yo hace días que te observo, hace días que te veo, ¿no? Aquí en el set de rodaje, las cosas que dices, dónde te pones, ¿no? Y yo creo que hay un cineasta en ti. Clar, és bonic, perquè ell va veure una cosa en mi que jo encara no havia vist, i es va atrevir a dir-m'ho. I a mi, en aquell moment, em va canviar la vida. Perquè em va prometre que si jo escrivia una història on ell encaixés com a actor, que ell rodaria la pel·li. Va ser una promesa. O sigui, va ser no que tu l'escollissis a ell, sinó que ell d'alguna manera et va escollir tu i va decidir el teu destí, pràcticament. Allò estava escrit, probablement. Total. I aleshores, amb aquesta invitació, jo em poso a escriure... Jo penso, bé, de què escric, no? Ja què vull escriure jo, si tinc l'oportunitat? I me'n vaig en aquest viatge que us he explicat. Aquest viatge que em va travessar a mi des de la crisi personal i tot el que va passar en aquell viatge, no? Que jo vaig començar a mirar el món des d'un altre lloc. I penso, doncs escriuré sobre aquest viatge. Però ja sabent que seria el Mario qui interpretaria aquest personatge. Aleshores el que faig és fer un exercici d'un punt de trobada entre el meu viatge i la meva història i el que representa el Mario en l'imaginari col·lectiu a Espanya i el tipus d'actor que és, i en aquest encuentro es troba molt lluny.